Són les 9 i 38 minuts del matí. Això és Línia Directa amb l'alcaldessa. Des d'ara i fins a les 10 del matí ja sabeu que podeu trucar al telèfon de la ràdio, el 93 574 13 14, per poder fer arribar la vostra qüestió, la vostra consulta, la vostra pregunta a l'alcaldessa Isabel García, que la tenim aquí a l'estudi de Ràdio Santa Perpètua. Isabel García, molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Aquí tornem a ser. Doncs l'alcaldessa la tenim preparada. També tenim preparada la línia telefònica. Recordeu que ens podeu seguir a través del Facebook de la ràdio i el Facebook de l'Ajuntament i que ens podeu enviar també doncs, algun àudio al WhatsApp al 608-748018. Però si ens esteu escoltant ara, el millor és que feu el que ha fet el Javi Molina, que ens ha trucat al 93 574 1314. Hola, molt bon dia. Hola, bon dia a tothom. Javi, bon dia. Bon dia. Digues. Mire, alcaldessa. Sí. Sí, puc? Sí, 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 endavant, endavant, Javi. Mire, la meva trucada està relacionada amb l'última vegada que vostè va estar en antena, que sí, va ser l'11 d'octubre. I m'agradaria, abans de tot, dir que no m'agrada haver de fer aquesta trucada en antena, ni estic gaire còmode amb ella, perquè la veritat és que no m'agrada ser reiteratiu amb aquest tema que ja es va parlar. I perquè segur que hi ha temes més importants que aquest, però és que no m'ha quedat més remei donat que no he pogut, a vostè no l'ha pogut veure pel carrer, ni tinc la manera de contactar amb vostè, i tot i que ha anat presencialment a l'Ajuntament, allà, evidentment, hi ha molt hermetisme quan demanes per l'alcaldessa, cosa que és comprensible. Per tant, aquest és el recurs que em quedava perquè encara no tinc resposta d'aquella xerrada que van tenir l'11 d'octubre. Javi, recorda'ns... Javi, sí, recorda'ns el tema, sí, sisplau, perquè et recordàvem, sí, a tu, però ara estàvem comentant amb l'Estrella i no recordo exactament el que ens vas plantejar, Javi. Sí, això anava. Mire, en aquesta trucada explicava un fet que s'estava produint amb la zona vermella, amb la zona d'aparcament regulada, sí, en la qual s'estava denunciant per no tenir el comprovant electrònic. Sí, sí, vostè sí, em va, sí, dir, sí, que rebria una trucada en la sí, qual reuniríem per aclarir aquest fet. Sí. Però és que la trucada no s'ha produït. Si bé és cert que no van fixar cap data. No sé si encara hauria d'esperar més temps. No, Javi, no. I espero la nova trucada. No, ho vaig passar. Ho vaig passar directament quan vaig arribar a l'Ajuntament. Ho vaig passar, sí, tant a via pública com a policia i vam quedar que ells et feien la trucada. Per tant, jo donava aquesta trucada per feta, Javi. No. No t'han trucat. Mira, doncs fet, no. Vale. Des de l'11 d'octubre he agafat 49 trucades d'espam, perquè sempre pensava que seria la de l'Ajuntament. I he anat allà, però entenc que demanar per vostè és no, complicat. No, digue'm de tu, Javi, i no hi ha d'haver-hi hermetisme. Això és un municipi, és un poble, que si justament algun avantatge tenim és que ens trobem pel carrer, no hem coincidit amb tu, jo no sé si et poso cara, Javi, però tu segur que em coneixes a mi, vull dir que no hem coincidit, però no és això. Que no, escolta'm, ara quan acabi demano el telèfon a l'Estrella, me'l passaran i et truco jo personalment des d'alcaldia i sóc jo la que lligo la reunió en via pública i en policia i estaré jo present i ens reunim. Perquè jo donava per feta ja aquesta trucada i que el problema, bueno, que s'havien reunit amb tu i que havíeu aclarit el tema. Doncs, Javi, no, et demano disculpes d'entrada perquè de l'octubre... A veure, estem a ha passat un mes, eh? De vegades la feina tampoc no t'ho permet, eh? Però, tot i així, com a mínim, jo sempre els hi dic, una trucada per dir, escolteu, en aquests moments tenim l'agenda una mica plena, però no pateixis que ho tenim present i et trucarem. Com a mínim, fer la devolució, que sàpiga la persona que estem amb el tema, que som conscients del que hi ha i, per tant, ens hem de... Bueno, que el trucarem el més aviat possible. Javi, quan arribi ara, sóc jo la que poso dia i hora a la reunió, ens posem en contacte amb tu per saber si la proposta que et fem et va bé o no, i ens reunim i en parlem. Perfecte, doncs, perdoni per la trucada. No, us faltaria. Que no m'agrada molestar, però era un tema que dic, no sé si s'ha quedat en l'oblit, i la veritat és que és un tema que m'agradaria resoldre. Només era per això.
Perfecte. De totes maneres, Javi, era el tema del que deixàveu el comprovant, eh, Javi? Que ara vaig recordar una mica. Sense l'app. Sense l'app. Nosaltres deixàvem el comprovant, sí, el comprovant físic, però tot i això et denunciaven per no tenir el comprovant electrònic. Sí. És que vaig estar... A veure, la feina l'hem feta, eh? És que ara vaig recordant. La feina l'hem feta, vam demanar... vam treure l'ordenança, ho vam estar mirant, i hi ha una interpretació segurament diferent, Javi, que ho parlarem quan ens veiem. La feina, ja et dic, jo quan vaig arribar vaig demanar la documentació, ens la vam estar mirant, i hi ha un problema d'interpretació de l'ordenança, que és el que tu ens vas comentar. Però quan ens assentem, ho mirem i ho parlem. Perfecte, doncs vale? Moltes gràcies. Vinga, tu, Javi, que tinguis molt bon dia. Vinga, bon dia. Fins ara. Adéu, adéu. Doncs nosaltres li hem de donar les gràcies al Javi perquè ha fet servir el telèfon. El telèfon, que és el que més ens agrada. El 93-574-1314, aquesta línia, és la via més ràpida i, a més, així es podeu exposar i si no queda clara la pregunta, doncs podeu tornar a repreguntar o explicar-la. Per tant, us animem a fer servir el 93-574-1314 per dirigir-vos a l'alcaldessa en aquest línia directa. Però també és veritat que a través del Facebook, de fet, va ser mentre fèiem el programa de l'edició passada, ens va arribar una pregunta de l'Andrea que diu, parla de l'Avinguda Barcelona, que ella diu l'autopista de l'Avinguda Barcelona. Diu que tots els dies hi ha frenades, que la gent va a més de 30 o 40 quilòmetres per hora passant pels passos de zebra sense mirar, que passen infants a diari, com és normal, i que hi ha un ressalt davant d'un dels establiments, una mica més enllà de Vidal i Barraquer, entre Vidal i Barraquer i el carrer Lleida, però que diu que no serveix absolutament de res. A veure, l'Andrea entenc que pugui tenir aquesta sensació, perquè jo en ocasions també la tinc. Tot i així, comentar, que ella ja ho diu també, que la velocitat a tota la ciutat, en els carrers d'una única direcció, és a 30 quilòmetres, per tant, no es pot sobrepassar aquesta velocitat. Perdoneu, em trec els cascos perquè fan molt de soroll. Està, merci. Gràcies. Són coses del directe. Són coses del directe, evidentment. Doncs això, que no es pot sobrepassar els 30 quilòmetres. Malauradament, no tothom respecta aquest límit i en els passos de vianant és que es creen sensacions d'inseguretat motivades, eh? Hem passat la problemàtica als serveis municipals corresponents i s'estudiarà si aquests passos elevats que hi ha a l'Avinguda Barcelona compleixen de forma eficient la seva funció o si cal introduir algun canvi. També estudiarem si cal posar el radar mòbil més sovint. Segurament a la part alta de l'Avinguda Barcelona fa molta pendent, fa molta baixada, i allà els vehicles potser agafen més velocitat i al final alguns acceleren per passar el semàfor en verd. I això també, clar, són situacions que les vivim cada dia perquè tots hi transitem per aquests carrers. I jo sí que he vist que al final de l'Avinguda Barcelona, per allà davant de Cal Rellotger, quan veuen que el semàfor es posa o que es pot posar en vermell, la gent accelera, malgrat a davant d'aquesta cantonada, no recordo el carrer Balmes, és aquell el que puja cap a l'Ajuntament, davant de Cal Rellotger, el que puja cap amunt... Pompeu Fabra. Pompeu Fabra. Pompeu Fabra. Doncs aquest carrer, allà davant, hi ha un pas elevat. Per tant, la gent, a veure, els passos elevats, si te'ls passes molt de pressa, la veritat és que perjudiques el cotxe, però bueno, hi ha gent que sembla que no li importa gaire. La zona de la que parla l'Andrea... És més amunt. És... Precisament tot el contrari. Al final, a la part de dalt. A la part de dalt, que és aquí on estem dient que fa molta pendent. Ho mirarem, ho tornarem a mirar. Per allà sí que hi ha passos elevats, perquè n'hi ha, i a més són de formigó, són forts, no són d'aquests de cautxo, de goma, i mirarem a veure què podem fer per tal de ser més eficients. La veritat és que posem radars i el resultat dels radars és que majoritàriament... A Santa Perpètua es respecta bastant les velocitats als carrers. Però sí que és cert que només que un passi més de pressa del compte, que hi hagi una frenada, que hi hagi una derrapada, perquè aquí hi ha homenatge a Miró, jo he vist derrapades de cotxes i els ascens, no? I et fa sentir aquest sentiment d'inseguretat. Per tant,
majoritàriament, repeteixo, es respecta bastant la velocitat, però, malauradament, encara hi ha persones doncs, que incíviques que ens provoquen aquesta sensació de perill. Mireu, l'altre dia veníem amb una regidora d'un acte de Sabadell i ja eren, entràvem a Santa Perpètua a quarts d'11 de la nit. Estàvem just a l'entrada del carrer Sant Isidre, em vaig aturar, és cert, no passava ningú aquelles hores, però el semàfor estava vermell i em vaig aturar. Doncs un vehicle que venia a tota velocitat ens va derrapar, ens va adelantar i va continuar recte. I són, eh? I són. I això et provoca, doncs, un sentiment d'inseguretat que és el que de vegades ens fa suposar que la gent correm més del compte. Majoritàriament, i jo ho vull agrair, i la veritat és que ens hem anat adaptant força bé aquestes limitacions de velocitat a tot el municipi. Déu-n'hi-do el que ens hi hem anat adaptant totes i tots. Per l'avinguda mossèn Cinto Verdaguer, al principi de posar la moderació de velocitat, hi havia gent que t'adelantava. I, en canvi, ara això, la veritat és que no passa tant. Però sí que és cert, Andrea, que continua havent-hi persones que, malauradament, no respecten aquestes velocitats i ens fan sentir aquest sentiment d'inseguretat i que, a més, si en aquells moments passa alguna persona a aquestes velocitats, evidentment pot ser un problema. Intentarem incrementar, potser posar els radars mòbils més sovint en aquesta via, ho passaré a policia, i tot i així controlarem aquests passos elevats a veure si podem fer alguna cosa més. Però justament a la part alta d'Avinguda Barcelona és on hi ha més passos elevats, és un carrer molt ample. En el seu moment dubtàvem si posar-los o no, perquè normalment no els aconsellen quan els carrers tenen aquesta amplitud tan gran, però tot i així, fruit de la situació, vam decidir posar-los. Però tot i així, és veritat, malauradament hi ha persones que no ho respecten. Per experiència, perquè és una via que utilitzo, puc dir que precisament en aquella zona potser la sensació de seguretat, d'inseguretat, per mi no és tant, i aprofito per dir-ho perquè com que no tenim trucades, afegeixo, Afegim. No és tant per la velocitat, sinó perquè com que el carrer és molt ample en aquest espai, hi ha moltes vegades doble estacionament i a més hi ha gent que fa canvis de sentit aprofitant l'encreuament amb Doctor Fleming o amb el carrer Lleida, i això sí que crea inseguretat. Fa patir, i darrerament he tingut un parell de queixes de veïns que els han sancionat perquè tenen aparcat el cotxe amb una direcció contrària a la baixada de la via, no? Perquè te'n vas a l'altra banda i aparques. Clar, per anar a aparcar a l'altra banda has de creuar tot el carrer i pots provocar doncs, aquestes situacions que tu comentes. Tots han d'estar en direcció de la via. I, bueno, són coses que les hem de respectar. Hem d'intentar de no crear aquestes situacions de perill i quan una persona se'n va a l'altra banda del carrer a aparcar vol dir que creua tot el carrer, que si baixa algú o creu alguna persona comptant que no passa cap vehicle hi pot haver un problema, però sí que és cert, també, Estrella, es posen força sancions. Aquest tram, justament, es posen força sancions, però haurem d'incrementar una miqueta més perquè ni es poden fer girs al mig del carrer ni s'ha d'intentar que la gent no aparquin amb doble filera. També s'han posat algunes sancions que et venen i et diuen és que va ser un moment, però clar, un moment de cada persona que necessita anar a fer una gestió, allà es converteix en una zona que pràcticament, doncs, en algun punt concret, sempre hi ha una doble fila, que això també pot provocar visualment el creuament de persones o fins i tot la persona que va conduint que no té prou visibilitat podria provocar algun problema d'inseguretat. Incrementarem la vigilància en aquest punt que ens comenta l'Andrea. Doncs nosaltres estem amb el telèfon obert esperant les trucades al 93 574 13 14, però jo vull recordar que tinc aquí l'alcaldessa Isabel García, que dimarts ens venia a explicar doncs, tota aquesta recollida de material per donar als municipis afectats, i hem de dir que la solidaritat perpetuenca ha tornat a demostrar com és de ràpida i de generosa i que tenim ja el material allà. Tenim el material allà. Va sortir el camió ahir a les 5 del matí. Dimecres a la nit
vam estar carregant el camió i via, vull agrair a totes les persones que van venir de manera voluntària a fer la tria del material, a posar-ho tot en caixes, a classificar-ho. La veritat és que, bueno, teníem el José, que venia a fer alguna foto per deixar constància, em deies que no em dona temps a fer la foto perquè deixen el material i en un moment ja està tot endreçat, tot encaixat. La veritat que moltíssimes gràcies a empreses, a comerços, a entitats i activitats del municipi, restaurants i tal, que també han fet recollides, malgrat ho hagin fet a nivell, a títol individual, sí que hem estat coordinats. I sí, ahir hi ha el transportista, que també de manera altruista també va baixar tot aquest material a 3 municipis, que havíem tingut contacte amb ells i ens havien dit què era el que necessitaven. Va arribar, va tenir problemes per arribar, ens va telefonar dient: ei, la Guàrdia Civil no em deixa passar, per tant, envieu-me, sisplau, un document, una carta amb el logo de l'Ajuntament autoritzant aquesta matrícula del seu vehicle per tal de que pogués passar a portar el material al seu lloc. Li vam enviar, el van deixar passar. Em va sobtar, i ho vull posar aquí, compartir-ho amb tots vosaltres, eh? La Guàrdia Civil li va dir: sobretot no baixis del camió, perquè te'l poden desmantellar en un moment. Sabeu aquesta part lletja de les situacions, que dius: ostres, davant d'una desgràcia d'aquestes característiques, hi ha gent que se n'aprofita. De fet, aquí a Santa Perpètua també ens hi vam trobar. En un dels punts de recollida va anar-hi un agent dient: venim de l'Ajuntament a recollir el material, i tampoc no eren de l'Ajuntament ni venien a recollir el material. Vull dir que hi ha aquesta part que no deixa de ser anecdòtica, però, ostres, que ens va sobtar una miqueta. Total, va superar, van passar, la Guàrdia Civil els va deixar passar, i dir també que el primer municipi, perquè ja vam dir que això en vores està canviant molt, ens van dir: us ho agraïm moltíssim, però no ens hi cap res més, estem saturadíssims, i ens ho van agrair, i vam anar, el José, el conductor del camió, va anar al segon municipi, allà va deixar tot el material que portava, molt contents, perquè realment, doncs, bueno, fa falta, tot i que també haig de dir que tenen, gràcies a la solidaritat, suposo, de tot l'Estat, de totes les comunitats, tenen molt de material, material que nosaltres almenys hem intentat que s'ajustés a les necessitats que tenien. En aquests moments hi està sortint per mitjans de comunicació, sobretot són productes de neteja, desinfectants, perquè comença a haver-hi aquesta acumulació de fangs i de trastos pel carrer, doncs, que estan provocant el que aquesta insalubritat pugui provocar, doncs, algun tipus de malalties. Per tant, això és el que més necessiten. I, bueno, doncs, molt contents, ho vam deixar en una nau, i, bueno, doncs, ara que ho administrin, aquesta solidaritat que hi ha hagut a Santa Perpètua, doncs el millor que puguin. Continuen tenint una situació molt complicada, ens ho va comentar també el conductor del camió, que continuava veient molta descoordinació, que veia que, bueno, que sí, que hi havia molt material, però tampoc no acabava de veure si se li estava donant la sortida de manera coordinada per atendre les necessitats de tota la població o no. Però bé, aquí sí que ja hi podem fer poca cosa, això ja depèn del govern de la Generalitat de València i dels municipis. Ahir vespre vaig veure un programa i sortia l'alcalde d'Utiel, que realment aquest senyor, doncs, em va agradar moltíssim, va reaccionar, fins i tot va prendre mesures preventives que inicialment ell mateix va dir que se li havien tornat una mica en contra, però que després la població ha agraït. Per tant, d'aquí també hem de treure el missatge que val més que de vegades ens passem una mica de frenada que no pas que no hi arribem, perquè el resultat final d'aquestes situacions, doncs, pot ser molt greu, com ha estat a València. I repeteixo, quan et cau una vinguda d'aigua d'aquestes característiques, aquí poca cosa s'hi pot fer, però sí que si s'han activat tots els mecanismes d'alarmes, d'informacions i, doncs, bueno, com a mínim es pot intentar de salvar més vides. El material és allà, de moment no se'ns ha demanat res més. També vam tenir una reunió al Consell Comarcal, em sembla que va ser el dimecres o dimarts, on va venir el delegat del govern de l'Estat, i també ens va dir que agraeixen moltíssim aquesta solidaritat de persones que volen baixar a València a ajudar, però que una persona amb un escombra, amb un rasclet, poca cosa pot fer, perquè el que necessiten som maquinària pesada.
maquinària de grues, maquinària de que puguin treure tot encara aquesta acumulació de cotxes i de trastos que tenen al mig del carrer per tal de poder sanejar els carrers i intentar d'evitar possibles malalties. Bé, nosaltres estem amatents al que ens van dient. Si amb alguna cosa més podem col·laborar, doncs ho farem. A nivell de l'Ajuntament de Santa Perpètua també hem decidit de fer una aportació econòmica de 5.000 euros i bueno, i esperem doncs, que ho puguin, que se'n puguin sortir el més aviat possible perquè realment ho estan passant molt malament. Jo reitero que les persones que tinguin ganes i siguin sensibles i vulguin ser solidaris amb el País Valencià, que articulin, siguin 5, siguin 10 euros, allò que cadascú bonament pugui, però que ho articulin a través de mitjans per tal de que allà puguin utilitzar aquests diners per realment el que necessiten. Perquè material estan ara que ja no saben on posar-lo. Baixar persones, ens deien, és més un problema que una altra cosa, perquè aquestes persones els hem d'allotjar, han de menjar, i també suposa un problema, almenys ara inicialment, potser d'aquí 4 dies o d'aquí unes setmanes farà falta, però ara inicialment molt agraïts, ens ho van transmetre, però que el que necessiten és fer neteja dels carrers, intentar de tornar a una certa normalitat i bueno, posar en marxa les escoles perquè la canalla puguin tornar a la dinàmica habitual, els comerços, ahir també veia una farmàcia doncs, que ja deien dilluns segurament podem obrir per a proporcionar tota la medicació que la ciutadania necessita. Bé, una situació molt complexa, que esperem, i repeteixo, doncs, que se'n puguin sortir el més aviat possible i puguin tornar a una certa normalitat. És que n'estem parlant com si fos ahir, però és que ja han passat 9 dies. 9 dies. 9 dies. Per tant, sí. És extraordinari veure com hi ha carrers en les imatges que ens arriben que continuen igual que el dia després. Sí. Per tant, amb l'agreujant, que tot això es va acumulant, que tot això, doncs clar, aquests sediments... Ahir mateix també ho parlàvem, Tots aquests voluntaris, si no hi ha algú que els coordini, és que el que no poden fer, o no hauria de ser, és de llançar totes aquestes quantitats de fang a les clavegueres. És que aquests municipis es trobaran que d'aquí 2 dies tindran una despesa enorme a refer clavegueres, perquè aquests fangs solidifiquen a les clavegueres i al final tapen i deixen de fer la funció que haurien de fer. Per tant, jo em dono la sensació, pel que ens va arribant així de manera més directa, que és que falta coordinació, falta seguiment, falta que algú que hi entengui, que a més s'han enviat ara molts professionals. Per tant, jo penso que, bueno, que potser falta una mica d'organització, que a veure, que la situació és molt complexa, però falta una mica d'organització per tal de que aquesta situació que tu estaves dient la puguem esborrar el més aviat possible. Doncs anem a veure què és el que passa. Esperem doncs, que vagi tot bé i que no haguem de necessitar, no necessitin que ens solidaritzem més encara. Recordem que avui a les 12 hi ha una aturada de 10 minuts que s'ha convocat per part dels sindicats i que té el consentiment de la patronal a tot Espanya, a centres públics i privats, precisament per solidaritzar-nos amb aquestes poblacions que han patit aquestes inundacions. Isabel, se'ns ha acabat el temps, com sempre. Ràpid ha anat això i ara ha anat ja molt de pressa. Fins al 13 de desembre, que serà el darrer d'aquest 2024. Doncs aquí estarem. Molt bé, molt bon dia. Bon dia i gràcies a tothom.